Estem parlant d'un pol d'equipaments de salut importantíssim, que a més volem destacar que es plantegen amb un enfocament innovador, amb un enfocament integral, no, de generar sinergies entre serveis, és a dir, que no hi hagin equipaments aïllats, sinó que es pensi un conjunt d'equipaments per treballar des del punt de vista sanitari i també social i donar una atenció el més integral possible. I en aquest sentit no és per casualitat, sinó que també està pensat aquesta coincidència amb la zona verda i amb els habitatges dotacionals que en gran part anirien destinats a persones grans. El que també estem fent és donar resposta a una de les grans prioritats de la ciutat, que és fer front a les desigualtats. Estem posant un nou punt de centralitat sanitària i social a prop de barris que tenen una altíssima necessitat en aquests dos àmbits, no? com és la Marina, tradicionalment allunyada dels serveis de la ciutat, o també el Poble Sec. Tenim la responsabilitat de fer que les administracions treballin a ple rendiment per objectius comuns, per objectius concrets, per polítiques concretes per donar respostes a necessitats socials que no poden esperar. En aquest mandat el metro arribarà a la Marina i a Magòria començarà un pol d'equipaments importantíssim per als barris d'aquesta zona, que és una llarga demanda veïnal i que ens hem d'esforçar tots plegats, que més enllà de les dificultats polítiques, doncs que aquests grans equipaments tan necessaris per la ciutat siguin una realitat quan abans millor.